The Gospel Prat Project és el nom del nou cor de música gospel de la nostra ciutat. Per animar la gent a participar en aquest projecte, s'ha fet un assaig obert a l'equipament cívic Delta del Llobregat, al barri de Sant Cosme, on també desenvoluparan cada dimecres els seus assajos. És un projecte que volem tirar endavant per tota la gent del Prat, qui vulgui, grans, petits, bueno, petits, diguéssim que a partir de 18 anys, val? Llavors perquè coneguin aquest tipus de música, que sigui un cor que es formi aquí al Prat, no? I que està obert a tothom perquè tothom pot cantar. Tothom, si de veritat pot cantar, allò que diguis, jo no en sé, o és igual, vine, perquè la música gospel és més que cantar, és estar junts, reunir-se, fer cants d'unió, d'harmonia, i és molt maco. Aquesta primera classe ha servit com una mena de pressa de contacte amb els companys i companyes, però sobretot amb la música gospel, originària de la població afroamericana i que servia com a via de comunicació entre els esclaus.